Nois, que volen tornar a fer una altra foto. En seran dues més. A 3, 1, 2, 3. Per el Facebook. Ai, que no tira aquesta càmera, eh? Sí. Per què no dispara? Sí, una miqueta. Tira una miqueta. 1, 2, 3... Paguem la meitat, llavors. Una miqueta. No vol, eh? No? No. A ver, És aquest, no? Que no te coneix. No em coneix. Se està donant aquí. Llegamos a la nostra destinació, el taller dels germans Jordi i Josep Castell. Per l'escenografia que estem fent, perquè no tot és pintura sempre, hi ha treballs doncs, que els treballem amb roba, enganxada sobre dels plafons, robes, sacs, tot el tipus de material tèxtil doncs, que sigui adequat per l'obra i per l'escenògraf que està treballant això, una obra. I res, i ara si haguéssiu vingut fa 3 setmanes haguéssiu vist el decorat de la propera obra de la Cubana, que estaven aquí muntat, que és un palauet molt maco. Us ensenyaré la maqueta, per això. Perquè allí van fer l'últim assaig que feien aquí perquè se'n van i ho estrenen a València, al Teatre Olímpia. I llavors, doncs, un espectacle cubana al 100%, barreja d'història i de música, musical també, i va sobre un enterro. Un home que es mor i tota la paròdia que genera un enterrament d'una persona que es mor amb 101 anys i amb una família que només el vol per veure què pot arrepinyar. Bé,